Hem vingut a Madrid a demostrar una vegada més que el Partit Popular s'ha quedat sol en el tancament de Ràdio Televisió Valenciana, perquè avui anem a veure també en el Congrés dels Diputats en Madrid com tots els grups parlamentaris defensen una radiotelevisió pública en valencià i de qualitat. El Partit Popular se queda sol en Madrid, el Partit Popular es queda sol a València, i este és el moment de que replantege la barbaritat que és el tancament d'una empresa pública com esta, en una empresa que té dos llengües oficials i que cal preservar-les i respectar-les. Anem a estar molt vigilants des del comitè d'empresa per a veure tot això en què va parar, perquè aquestes persones van enfilades cap al tancament i nosaltres molt ens temem que hi hagi interessos ocults darrere d'aquesta decisió.